Vet aquí que una vegada hi havia un aneguet molt grassonet que volia veure món. Un dia plujós de primavera es va escapar de casa seva i caminant d'un costat a l'altre es va trobar un gat. «Meu, meu», va dir el gat. «Oh», va exclamar l'aneguet, «em sembla que jo també puc miular així». «Però creieu que l'aneguet pot dir meu, meu?» «De cap manera». Ho va intentar, però només va aconseguir dir «miac, miac» i no sonava gaire bé. Llavors l'aneguet se'n va anar, tot fent el balanceig que fan els ànecs quan es mouen. Va caminar una bona estona entre la pluja i de cop i volta es va trobar amb un gos. «Bup, bup», va dir el gos. «Oh», va exclamar l'aneguet, «em sembla que jo també puc bordar». Però creieu que l'aneguet va poder dir bup, bup? De cap manera. Ho va intentar, però només va aconseguir dir bac, bac, i no sonava gens, però que gens bé. Llavors l'aneguet se'n va anar tot fent el balanceig que fan els ànecs quan es mouen. Va caminar una bona estona enmig de la pluja i de cop i volta es va trobar amb un ocell groc dalt d'un arbre. «Piu, piu», va dir l'ocell groc. «Oh», va exclamar l'aneguet admirat, «em sembla que jo també puc refilar així». Però creieu que l'aneguet va poder cantar piu-piu? De cap manera. Ho va intentar, però només va aconseguir cantar piac-piac, que no sonava gens, però que gens bé. Llavors l'aneguet se'n va anar, tot fent el balanceig que fan els ànecs quan es mouen. Va caminar una bona estona enmig de la pluja i de cop i volta es va trobar amb una vaca. «Mu, mu», va dir la vaca. «Oh», va pensar l'aneguet, «em sembla que jo també puc mugir així». Però creieu que l'aneguet va poder dir mu, mu? De cap manera. Ho va intentar, però només va aconseguir dir muac, muac, que no sonava gens, però que gens bé. Llavors l'aneguet es va posar molt trist. No podia miular com el gat, no podia bordar com el gos, no podia piular com l'ocell groc i no podia mugir com la vaca. Aleshores l'aneguet se'n va anar tot fent el balanceig que fan els ànecs quan es mouen. Va caminar una bona estona enmig de la pluja i de cop i volta es va trobar amb la seva mare, que va dir «Quac, quac». «Oh», va dir molt alegre l'aneguet, «aquest és el so més bonic del món. Em sembla que jo puc clacar així». I creieu que l'aneguet va poder fer quac, quac? És clar que sí. L'aneguet podia dir quac, quac. Ho feia molt bé. I ell i la seva mare se'n van tornar a casa seva, tot clacant quac, quac, quac.